En els pobres se'ns exigeix que paguem sempre, qualsevol rebut. Ara, amb els grans tenidors, els modificarem la normativa perquè ens fa una mica de por requerir-los que paguin el recàrrec que els pertoca per llei. Avui, Junts i Esquerra proposen eliminar el recàrrec de l'IBI als pisos buits, i això és gravíssim. Olot té un greu problema d'habitatge. En els últims 20 anys, el preu de l'habitatge s'ha multiplicat per 2 a la nostra ciutat. Totes les famílies olotines tenen dificultats per trobar un habitatge assequible de lloguer. I al mateix temps, Olot té 1.900 habitatges buits, 700 dels quals en mans de bancs, fons voltors i grans tenidors. Tot per culpa d'uns quants milionaris que utilitzen l'habitatge com una mercaderia, com un producte amb el qual es pot especular, encara que pel camí trepitgin milers de famílies olotines. Com pot ser que hi hagi gent sense poder accedir a una casa mentre hi ha cases sense gent? Per aquest motiu, des de la CUP portem anys intentant-ho canviar i que això no els hi surti gratis. Que aquests superrics que volen mantenir pisos tancats per especular, com a mínim hagin de pagar un IBI més alt que la resta. Aquest recàrrec és perfectament legal i està emparat per l'article 72 de la llei espanyola de 2004, per l'article 3.d de la llei catalana de 2007 i la disposició addicional primera de la llei catalana de 2015. Una llei que els lobbies bancaris van intentar tombar al Tribunal Constitucional amb el pretext que gravava 2 vegades la mateixa cosa, però que la sentència de 14 de febrer de 2019 va deixar clar que els fets imposables són diferents. Un grava la propietat i l'altre grava la desocupació permanent, descartant així qualsevol vulneració de la prohibició de duplicitat establerta a la LOFCA. Però la banca no en tenia prou i va intentar acudir al Tribunal Suprem, a veure si aquest li donava la raó. Però el Suprem va reiterar que l'impost d'habitatges buits de la Generalitat no vulnera l'article 6.3 de la LOFCA ni en relació amb l'IBI ni amb els recàrrecs de l'IBI sobre els immobles residencials desocupats. El recàrrec local es considera solament un element més de quantificació de l'IBI, sense ser un fet imposable autònom a efectes de la prohibició de la duplicitat de la LOFCA. L'octubre de 2023, vostès i nosaltres vam negociar una sèrie de mesures que beneficiaven la majoria social d'Olot. Una d'aquestes era el compromís signat per escrit pel senyor Berga en nom de Junts i pel senyor Quintana en nom d'Esquerra que durant el 2024 s'aplicaria aquest recàrrec. El mes passat d'octubre, vostès van renovar aquest compromís signant un segon acord. El senyor Berga en nom de Junts i el senyor Quintana en nom d'Esquerra per incoar els expedients del 2024 abans d'acabar l'any. Al ple de desembre passat, se'n recordaran, ens van assegurar que havien fet els tràmits legals necessaris perquè aquest any poguéssim cobrar els recàrrecs pendents de 2024 i els recàrrecs corresponents de l'any 2025. Va ser una d'aquelles discussions llarguíssimes en què vostès des del govern asseguraven una cosa i nosaltres des de l'oposició en constatàvem una altra. I la veritat sempre acaba sortint a la llum. Ni s'han cobrat els recàrrecs de 2024 ni s'han cobrat els de 2025. Però de quants diners estem parlant? L'any 2020 aquest mateix Ajuntament va fer un càlcul sobre 400 habitatges buits. Els serveis tècnics van calcular que el primer any s'ingressarien uns 66.000 euros, però cal tenir en compte que l'IBI es cobra cada any i que el recàrrec s'incrementa el segon any un 100%, per tant 133.000 euros, i el tercer any un 150%, és a dir, 199.000 euros. Són conscients de què suma tot això? Estem parlant que des del 2022 fins ara vostès han renunciat a reclamar 500.000 d'euros als bancs, als fons voltors i als grans tenidors. Des de la CUP no votarem a favor d'unes ordenances fiscals que són un regal pels que més tenen. Si la gent normal complim les nostres obligacions fiscals, els rics que també ho facin. Gràcies. Primer sobre el dubte legal. Quan el Tribunal Constitucional i el Tribunal Suprem et fan 2 sentències que t'avalen la compatibilitat de les dues coses, ostres, perdoni, però que aquests 2 tribunals ens avancin per l'esquerra a l'Ajuntament d'Olot, a mi, diríem, em preocupa. Em preocupa una mica. I a més ho diuen les sentències. Un grava la propietat i l'altre la desocupació permanent. I aquest és l'argument clau perquè els ajuntaments ho estan podent aplicar. I miri si és viable que nosaltres hem anat a parlar amb ajuntaments que ho estan aplicant. Si nosaltres ho hem pogut fer, el meu dubte és com és que vostès no ho han pogut fer. Fa poques setmanes justament vam anar a una jornada de polítiques d'habitatge de la CUP i les companyes de l'Ajuntament de Vilafranca ens explicaven que aquest 2024 han recaptat 30.000 euros a Vilafranca del Penedès, amb 300 expedients i 80 recàrrecs a l'IBI. I també ens explicaven que el recàrrec, i això és molt interessant, crec que ens interessaria a tots, ens ajuda a tenir una imatge real de la ciutat, com per exemple contractes no declarats o aigües punxades, etc. Sitges, per exemple, també estan aplicant aquest recàrrec i han cobrat recàrrecs de l'IBI. Deia el tema de les situacions injustes.
I aquí em sap greu perquè crec que és que no s'ha llegit amb deteniment la normativa vigent d'aquest Ajuntament, perquè justament està plegada d'excepcions per no perjudicar el petit propietari, a les persones que estan en residències, etc. Queden fora d'aquest recàrrec de l'IBI els casos de trasllats per motius laborals, els casos de propietats de persones que estan en una residència, els casos d'habitatges en rehabilitació, els casos d'habitatges en litigi, els casos de les segones residències, els casos dels habitatges que es trobin al mercat de la venda o de lloguer. Tots aquests casos no han de pagar el recàrrec de l'IBI. O sigui, aquest recàrrec de l'IBI està pensat per un públic determinat que el coneixem perfectament. El tema dels falsos positius, ja li he dit que això senzillament és que la persona que rep la notificació i no li toca, doncs al·lega i aquella persona no se li cobra. Al final, la decisió és la de l'Ajuntament. Davant del dubte, vostès podrien dir, mira, aquest dubte doncs no li cobro, però seria decisió per aquell cas, però amb els grans tenidors ja els hi haurien pogut cobrar. Vostès poden buscar excuses o poden buscar solucions. Nosaltres, en tot cas, presentarem al·legacions a aquestes ordenances fiscals i, si volen, com hem fet sempre, ens oferim a treballar conjuntament. Si cal, anem a buscar ajuntaments, anem a parlar amb tècniques i tècnics que estan fent això avui i treballem en el mecanisme per fer-ho possible a Olot. És la nostra proposta i aquí queda sobre la taula per si la volen treballar. Tenim 2 mesos. Amb 70.000 euros deia que no resoldrem el problema de l'habitatge. Home, 70.000 euros l'any, no sé si els vol rebutjar allà vostè. La qüestió és que aquesta reflexió només la fan amb els rics. Si amb aquests 70.000 euros resoldrem gaire cosa.